2010 al 2020 la tecnologia s'ha abaratit moltíssim i ens trobem que arribem al 2019 que s'aprovi un decret que el que fa és liberalitzar totalment el sector, desregular totalment tot el que hi havia, totalment afavorit per les patronals, que el que fa és això, desregular i obre la porta a concentrar les instal·lacions en unes determinades zones en funció del preu del sol, de les facilitats de connexió i de l'accessibilitat. També sabem que des de gent que abans estaven al sector polític són els que estan promovent i estan anant a fer visites als pagesos i estan aprofitant la seva cartera de coneixements de quan havien estat al món polític, estan utilitzant tots els seus contactes per convèncer als pagesos i també als ajuntaments. Però és que al Pallars s'està donant que hi ha com una pugna entre diferents ajuntaments per portar-ho al terreny públic. Uns companys que van com rebre més informació, van anar a preguntar a l'Ajuntament i jo crec que a partir d'aquí, o no sé exactament, es van programar unes reunions informatives per part de l'Ajuntament d'Isona. I va ser en aquestes reunions informatives que van fer a diversos pobles del municipi que ens vam enterar del que s'estava pensant i del que s'estava preparant. I arrel d'aquí vam enterar-nos d'altres pobles que estava passant el mateix i a tota la comarca. I a partir d'aquí, a nivell ja de Catalunya i a nivell d'Estat. Hi havia una principal, que era Forestalia, que volia projectar aquí a la comarca unes 700 hectàrees amb 10 o 12 parcs. I allí vam veure que afectava terrenys comunals, vam veure que d'alguna manera no s'havia preguntat a tothom i si aquest era el model que volíem per la comarca. Sí, sempre parlem d'equilibri territorial i de transició energètica i que tot va cap allí. Nosaltres aquí al Pallars Jussà fa 100 anys que vam començar la transició energètica amb energia neta de les hidràuliques. És un model que coneixem. I sí que creiem que és una doble victimització del territori. El Pallars és un gran productor d'energia hidroelèctrica. Llavors, el fet de tindre que treure aquesta energia amb línies d'alta tensió, això fa que siguem molt atractius pels projectes de parcs fotovoltaics. Sí que hi ha alguns municipis com és Tremp, com és Talar, com és Abella de la Conca, Sant Esteve de la Sarga, i potser em deixo algun que no ho veu amb bons ulls. Després tenim Isona, que és el municipi d'Isona i Conca Dellà, que està plenament a favor de que això es dugui a terme. I clar, aquí és quan comença també de dir, no ens posem ni d'acord entre nosaltres per arribar a un equilibri. Bé, assenant els primers projectes, arribant amb la primera tongada cap a principi del segle XXI, cap allà al 2003, i d'alguna manera el municipi, en arribar a aquests projectes, diu que ells no ho volen, que no és el model que encaixa amb el desenvolupament que es vol pel territori, i el primer que fa és dir nosaltres sí que estem d'acord a les energies renovables i es fa una pèrgola fotovoltaica a la plaça Antoni Saltor, on es fa una instal·lació que injecta energia a la xarxa i es ven i els diners que es treuen d'aquesta venda d'energia va directe dins del pressupost municipal. Van impactar moltíssim fins al punt d'arribar a transformar, especialment aquí a la Granadella i aquesta zona de Garrigues Altes, a transformar un paisatge amb una agrícola, evidentment agrícola, amb el cultiu de l'olivera i amb tot el que comporta una cultura, amb tots els marges de pedra, amb tota una cultura d'un territori que sempre ha fet aquest producte com un producte estrella i l'impacte aquest ha anat bé per molt pocs. Ara ja veiem aquesta amenaça també amb solars, amb el qual hi ha una ocupació de sols i en projectes, com el cas de la Granadella, de 300 hectàrees pràcticament de sol que podria estar posat amb grans grups inversors, com és el cas aquest d'aquí. En cap moment les empreses aquestes han parlat amb la propietat dient què volien fer i quina era la seva manera de treball, sinó va ser a raó dels ajuntaments
que va arribar del Departament de Territori i Sostenibilitat un requeriment per a veure si trobaven que estaven correctes o que hi havia alguna cosa a objectar sobre aquests projectes, que va avisar i va saltar la veu d'alarma. És un paisatge en mosaic, que sempre diem, no? Un tros de bosc, un tros de vinya, un tros d'ametller, un tros de cereal, un tros d'oliveres, unes roques, un camí, és a dir, és un paisatge micro. I ja estem ficant aquí unes estructures, un macroelement al costat d'una suma de microelements, no? D'alguna manera, la localització d'aquests parcs afecta a diferents sectors i segons la localització hi ha zones que estan afectades per plans de millora del rec, on s'hauria de desenvolupar un pla de rec per la comarca que porta molts anys parat. Si aquest parc va al mig d'aquesta localització, segurament el rec serà inviable i no es tirarà endavant. A un municipi com Isona, si treus 500 hectàrees de joc, que és eminentment agrícola i ramader, necessita aquestes hectàrees per aplicació de seccions ramaderes, pel funcionament de les granges. D'alguna manera també impossibilitarà el futur desenvolupament d'aquestes granges si vol instal·lar energia solar en un futur. Bueno, aquí a la zona de les Garrigues, com tots ja deu sàpiga, el cultiu més extens que hi ha és el de l'olivera. I l'activitat cooperativa que hi ha aquí a la comarca, la més gran és també del sector de l'oli. Llavors, totes aquestes finques que agafen els parcs solars serien finques que són a parts altes, que són totes plantades d'olivera. I clar, aquest producte en aquest moment té el seu mercat, té una bona acceptació i és el que porta l'economia a tota la comarca. Que s'ha modernitzat ara fa molt poc, fa pocs anys hi ha arribat el rec i s'ha ficat el rec i molta gent ha agafat i ha densificat la seva plantació, s'ha arrencat i s'ha plantat en nous sistemes més eficients i que la gent ja ha invertit molts diners damunt d'aquestes terres. Són les terres més planes i més fèrtils de la zona de les Garrigues altes. Doncs clar, això ara en aquest moment, totes les inversions, que com aquell que diu, estem recollint el fruit d'aquestes inversions, ara resulta que això ens podria estar tot tallat. Doncs clar, són empreses petites que van molt justes i clar, si els hi traiem una part de la producció no sabem com podran acabar aquestes cooperatives. Clar, la cooperativa té una funció social molt important al municipi, perquè és l'únic lloc on hi ha una botiga, és l'únic lloc on hi ha un servei bancari. Jo crec que aquí estem fent, evidentment, estem en una comarca olícola i estem fent un producte excel·lent. Un producte que, a més, porta associat una cultura, com deia abans, un patrimoni i un paisatge, bàsicament. També és cert que aquest rec de suport ha de servir per això, per tindre una collita assegurada cada any i fa que la gent es pugui quedar en aquests territoris. És que si no tenim sobirania alimentària a Catalunya, que solament podem alimentar un 40% de la nostra població, que utilitzem els sòls més fèrtils que hi ha actualment en utilitzar-los per ficar aquests macroprojectes. Arriba una demanda nova que és complir uns objectius d'emergència climàtica per l'any 2030 i aquesta demanda que arriba en una qüestió de 5 anys, ara s'ha de complir de pressa i corrents. La manera ràpida de complir aquests objectius, instal·lar molts megawatts. On podem instal·lar molts megawatts de cop? En llocs amb poca població, bàsicament aquestes comarques rurals. Per tant, són dues planificacions. Una és una planificació, l'altra no és una planificació, en realitat és la recerca de complir uns objectius que xoquen per part de la mateixa administració. Evidentment, el gran perdedor serà el propi territori i la possibilitat de que estem hipotecant el futur, de que en un futur la gent jove o puguin vindre gent a treballar a la terra de fora, que necessitem rehabilitar el territori també. Havia arribat a tindre a vora 900 habitants, en aquest moment n'hi té 330. Clar, vull dir que si fem aquestes coses aquí no quedarà ningú. L'única manera de fixar la gent al territori és a través de l'agricultura aquí, que és el sector primari i és el sector més fort que hi ha, i això provocaria que tota la piràmide de bars,
mecànics, ferrers, escoles comencessin a caure, perquè si no hi ha base agrícola, que és on has de desenvolupar el teu negoci, no hi ha ocupació, i si no hi ha ocupació provocaríem despoblament. Des dels propis ajuntaments també hi ha aquest consens, en principi, d'això, d'intentar, si més no, frenar-ho. Tot i així, els ajuntaments són ajuntaments petits, amb els quals estan mancats, lògicament, de tècnics per poder fer aquest tipus de projectes i per tant, els consells comarcals també han de servir, en certa manera, tot i que, repeteixo, la feina que s'ha fet pràcticament fins ara és nul·la. Nosaltres apostem per un model català d'implantació de les energies renovables o per un model català de l'energia. No anem a dir no es pot fer res enlloc, però als llocs que ens interessa, que convenim entre tots que ens interessa, anem a concentrar els esforços en allà simplificar els tràmits i si hi ha d'haver ajudes d'algun tipus, doncs anem-les a donar per a aquestes instal·lacions. A la resta de llocs posem un límit d'implantació, anem a posar un límit d'implantació per comarca o per municipi, disseminant aquestes instal·lacions, el que estarem fent és obrint la porta a un altre tipus d'inversió i d'inversionista. Però des del territori s'entendrà molt més que hem d'assumir una quota per implantar renovables si prèviament el món urbà i el semiurbà i tot el territori en general està fent aquest esforç per instal·lar aquesta energia. D'alguna manera, el que està passant ara és que nosaltres aquí serà el contrari. Tindrem unes grans empreses, bàsicament 4 o 5, que tindran aquí aquests molins instal·lats, però el territori és un pur suport d'aquestes estructures, sense cap mena de participació. Això pensem que és una feina que s'ha de fer des de la Generalitat, planificar aquesta transició energètica, on col·loquem, quins espais tenim. No ens pot tocar tot el Delta de l'Ebre, al Pallars i a les zones aïllades, perquè, a més, és lògic que transportar l'energia d'aquí als centres de consum és una despesa que no és renovable. O sigui, fer una línia de molt alta tensió no és renovable. Trinxa el territori i ja crec que la quota de territori trinxat la tenim més que pagada. Aquesta solidaritat està molt bé, però com pot vindre la gran urbe a dir-nos a nosaltres que ens implementen un model que al final és per generar energia per ells, quan ells tampoc no estan fent els deures? I si fiquem les plaques solars entenem que la gent aquí a veure plaques solars no vindrà ningú. Hi ha altres opcions, com les naus industrials, com granges, com cases particulars, que no ocuparien el sòl agrícola, que en aquest moment és el que ens dona vida. I a més és un paisatge que en aquest moment nosaltres entenem que és un paisatge que es pot explotar encara, perquè hi ha totes les marges de pedra seca, les cabanes de volta, enjups, basses, i aquestes coses entenem que pot ser un atractiu turístic a la llarga. I esperem que també aprenguéssim alguna cosa de la pandèmia, que tenim un territori, tenim un paisatge amb el qual ha d'estar habitat i té d'estar també cultivat i hem de gestionar els boscos i hem de gestionar el clima. Les polítiques que s'han de fer medioambientals han de canviar moltíssim més i s'ha de conscienciar també la gent que estan als grans urbs, els grans consumidors d'aquesta energia. Tant si nosaltres som capaços d'aquesta energia empoderar-nos i començar a distribuir en aquest propi territori, també hem de buscar potser un model mix, amb el qual si aquí fa sol i fa bon vent, per què no també una part d'aquesta energia, amb la conseqüent pèrdua que pot representar el transport, també distribuir als grans urbs. I creiem que és el futur, però ha de ser sostenible i ha de ser allà a prop d'on es consumeix també d'alguna manera. Jo crec que l'única manera que tindríem d'aturar això és a nivell de comunitat i de poble, que la gent prengués consciència del que això representa i dels perjudicis que pot tindre. Hi ha moltes formes de fer energia renovable sense entrar al joc de l'especulació pura i dura amb l'energia. És a dir, des del sector públic es podrien impulsar energètiques públiques, es podrien impulsar sistemes on
el poble, la gent, pogués participar del benefici de fer energies renovables. Municipalitzar, de ser democratitzada, de ser participada, com està passant en altres països, on l'energia, la meitat és del privat i la meitat és de les empreses o a través d'una empresa pública.